La independència de Catalunya no arribarà per acumulació de discursos ni per manifestacions, per massives que siguin. Si arriba, serà perquè el cost econòmic, polític i de reputació internacional de mantenir Catalunya dins de l'Estat es torni inassumible per a la resta. Escocesos i quebequesos ho van entendre, no negocia qui vol, sinó qui pot forçar la negociació. I forçar-la requereix crear un cost real per a l'altra part. La pregunta incòmoda és aquesta: els catalans estem disposats a assumir el sacrifici econòmic i social que crear aquest cost exigiria? Estaríem disposats a perdre una o dues generacions de prosperitat perquè les generacions futures visquessin en un país diferent. Segueix Cat Futur.